Vicentins i Vicentines. Com cada any, els Reis Mags necessiten un cop de mà perquè no hi hagi cap infant sense joguina. De l'1 al 30 de desembre podreu portar joguines noves als comerços de Sant Vicenç i diferents punts de recollida. I el 15 de desembre, a la Fira de Nadal, organitzem l'acte central de recollida de joguines de l'estand de Ràdio Sant Vicenç tot el dia, de 10 del matí a 8 del vespre. Aquest Nadal no deixarem cap infant sense joguina. Ens ajudes?